En aquesta sessió del vídeo veurem tot l'apartat de la justificació, com es fa amb l'aplicatiu TAIS. Iniciarem el vídeo recordant des de la configuració de convocatòria on ens trobem les modalitats de justificació i què implica cada una d'elles. Si anem a la convocatòria, que la tenim, si fem una cerca de convocatòries, convocatòries, cerca de convocatòries, buscaríem la nostra i accedint a través del seu títol, a la pestanya de configuració, la subpestanya de justificació, trobem totes les modalitats que ens ofereix el sistema per poder justificar una convocatòria dintre de TAIS. Llavors, aquesta la tenim desmarcada, la de sense justificació, perquè aquesta ens invalida tota la resta de modalitats de justificació. Per tant, si nosaltres la nostra convocatòria és sense justificació, marcaríem aquesta i no hauríem de fer el procediment de justificació. Podem tenir altres modalitats, com poden ser els estats comptables i altres documents, la modalitat de mòduls i la modalitat de compte justificatiu, que ella mateixa es divideix en dues submodalitats. Amb aportació de justificants de despesa, per tant, és un compte justificatiu com el de tota la vida, en el que ens presenten factures, justificants de pagament i hem de revisar-ho, o sense aportació de justificants de despesa. Per tant, aquesta, ella mateixa es divideix en tres, amb certificat o declaració del responsable de l'interventor de la local, amb informe d'auditor o amb pla de verificació. Si optem per aquest pla de verificació, evidentment ens ho han d'indicar així les bases reguladores, el sistema té implícit un automatisme que ens verificarà automàticament totes aquelles justificacions que com a mínim hagin justificat l'import de la subvenció concedida. I a més, les factures que constin dintre d'aquest compte justificatiu no estiguin sobreimputades. Per tant, si marquem sense aportació de justificants de despesa i en pla de verificació, tots aquells que justifiquin com a mínim l'import de la subvenció, l'expedient es verificarà de manera automàtica i passarà a l'estat justificat. La resta, ells mateixos s'haurà de revisar la documentació i avançar-los amb la revisió de les persones gestores. Molt bé, associat als dos comptes justificatius, tant amb aportació de justificants de despesa com sense aportació de justificants de despesa, tenim aquí un Excel, que és el que se li oferirà al beneficiari perquè pugui presentar la seva documentació. Aquest Excel té certes peculiaritats que hem de tenir en compte. Si jo descarrego aquest Excel, l'obrim, en la primera pestanya trobem les instruccions per emplenar la pestanyeta que ens ha informat aquí com a dades. Llavors, podem trobar que sigui una despesa directa o indirecta, que estigui catalogada o bé com un servei professional o com una despesa de personal o com una assegurança i resta d'informació necessària per omplir aquesta pestanya de dades. Si anem a la pestanyeta de dades, tenim totes les columnes que cal que el beneficiari empleni i que moltes d'elles s'arrosseguen de la pestanya instruccions. Per exemple, la columna A, en tipus de despesa, se'ns desplega directa o indirecta. A concepte, se'ns desplegarà, aquí tenim directa, a concepte se'ns desplegarà tot allò que tenim a la pestanya d'instruccions, posem el cas que és un servei professional, aquí hauríem d'informar el número de la factura, la data de l'emissió d'aquesta factura, la data del pagament, el NIF del creditor, perdó, el nom i el NIF. La descripció del que conté aquesta factura i a partir d'aquí hem d'anar amb cura amb aquests imports. La columna I, hem d'informar de l'import total del justificant, és a dir, allò que realment s'ha pagat per aquesta factura. IVA inclòs i descomptes aplicats. Si és una factura que hem pagat 1.000 euros, doncs indicarem 1.000. En la columna J, només l'import de l'IVA. Si fossin 100, doncs indicaríem 100. I aquí, la columna K, import imputat a l'acció. Vol dir, d'aquesta factura, què és el que imputem a la nostra acció, a la nostra actuació que hem fet. Si és una empresa, per exemple, que no pot deduir, que pot deduir-se l'IVA, posaríem l'import total menys l'IVA. Si és un particular en el qual se li podria subvencionar l'IVA, podria coincidir la columna K amb la columna I. Posem el cas que és així i posaríem els 1.000 euros. Import imputat a la subvenció.
Vol dir, d'aquest import, quin correspon a la subvenció. Si és una subvenció que és el 50%, doncs jo aquí imputaria 500. I a la columna M, doncs, si tenim alguna altra subvenció concedida, hauríem de posar aquí l'import que tenim concedit i qui ens ha concedit l'import. Hem de pensar que l'import de la columna L mai podrà superar el de la columna K i el de la columna K mai podrà superar l'import de la columna I. Per tant, aquest Excel serà el que se'ls oferirà als ciutadans, que hauran d'omplir d'aquesta manera, i hem de deixar molt clar també que no podem fer copiar i enganxar. Si volguéssim emplenar aquest Excel per presentar-lo, podríem fer copiar i enganxar valors, i si volem posar fórmules, sempre haurà de ser fora de la columna, a partir de la columna P. O sigui, a la Q podríem posar-li alguna fórmula, però mai en les columnes que tenen títols. Fins aquí la modalitat de les justificacions que ens presenta el sistema TAIS. En aquest punt veurem com es justifica un expedient amb compte justificatiu. Primer de tot, cercarem els expedients. En pantalla tenim una cerca d'expedients, hem filtrat per la convocatòria que ens interessa, i expedients que estan en estat d'execució i justificació, vol dir que ja estan atorgats i que han pogut presentar la seva justificació. Seleccionem el que volem comprovar la seva justificació, en aquest cas serà aquest expedient, i l'obrim en una pestanya nova. Primer de tot, perquè ningú pugui treballar amb aquest expedient mentre ho fem nosaltres, li dono el botó Editar. I me'n vaig a veure la seva documentació. Veig que dintre de documentació té la part de sol·licitud ja revisada, evidentment perquè és un expedient que ja està atorgat, i la part de justificació la tinc aquí sota. M'ha presentat el seu formulari amb la seva justificació corresponent. I, a més, tinc aquí unes etiquetes que m'informen que aquests documents consten dintre d'un compte justificatiu. Doncs vaig a la justificació, des de la pestanya Execució, Justificacions, i tinc aquí el compte justificatiu. El seu estat inicial és en revisió. Per què és en revisió? Doncs perquè aquest compte justificatiu és el clàssic de tota la vida de compte justificatiu amb aportació de justificants de despesa. Per tant, aquí no ha intervingut l'automatisme que comentava abans amb aquells comptes justificatius que són en pla de verificació. Aquí ha d'entrar una persona gestora a revisar aquest compte justificatiu que sigui correcte. Accedim a través del codi. Sempre tot allò que és una línia vermella ens obre la porta a algun lloc. En aquest cas, ens obrirà la porta a dintre del compte justificatiu. Obrim. I veiem que ja em diu que és de la modalitat compte justificatiu, el tipus amb aportació de justificants de despesa, per tant, he de comprovar allò que hi ha dintre del sistema. Aquí tenim l'acció per la qual s'està justificant aquesta subvenció. I si marquem amb el flac de l'esquerra operacions imputar atribut, en el cas de que la convocatòria tingui atributs justificables, vol dir aquells atributs pels quals hem atorgat la subvenció i que posteriorment ens han de justificar, estiguin informats. En aquest cas, el beneficiari, amb el seu formulari de justificació, ens ha informat que està justificant la temàtica del curs, anglès, que és pel qual li havíem atorgat, està justificant un nombre d'alumnes, 25, i està justificant també dues edicions de curs. Tanquem i anem cap a baix. Aquí tenim la factura que ens ha presentat per justificar aquesta subvenció. I si continuem cap a sota, trobarem el mateix que teníem a documentació d'entrada, el formulari de justificació i la justificació presentada, sense revisar, és el que haurem de fer ara. Molt bé, per començar a treballar amb aquest compte justificatiu, el seu estat inicial és en revisió, doncs haurem de passar a justificació finalitzada per consolidar els imports. Desem. Recordem que sempre que tenim un botó desar, haurem de clicar-lo per no perdre els canvis. Molt bé. I em diu, ja està en verificació, ja podem revisar les factures i els justificants de pagament o la documentació acreditativa que presenti per comprovar, per una banda, que ha realitzat els dos cursos amb 25 alumnes i que són d'anglès. Llavors, revisarem també la factura, accedint a través del codi,
em mostra el detall de la factura. Em diu quin número d'ordre té dintre de l'Excel que ens han presentat, el número de la factura, tot allò que han informat en l'Excel se'ns reprodueix aquí amb dada. Doncs el NIF, el nom del creditor, la data d'emissió, la data de pagament, l'import total de la factura. I aquí tenim que nosaltres li vam dir que havia de justificar 10.000 euros, l'import a justificar, i la subvenció la tenia també de 10.000 euros. El beneficiari ens ha informat amb l'Excel que està justificant 10.000 euros. Ara haurem de ser nosaltres, revisant la documentació que ens ha presentat, què verificarem si aquest import és correcte o no. Com ho fem, això? Evidentment, haurem d'haver obert els documents i comprovar documentalment allò que ara traslladarem en la nostra revisió. I marquem pel flac de l'esquerra, imputar import. Molt bé, aquí està el que ens ha informat el beneficiari i aquí la decisió que hem de prendre nosaltres. Quin és l'import que li verifiquem a la subvenció i quin és l'import que li verifiquem a l'acció. En aquest cas, la subvenció és el 100%, per tant, l'import de la subvenció i l'import de l'acció serà la mateixa. En el cas que tinguéssim una subvenció a tant per cent, posem el cas que sigui el 50%, el que verificaríem a la subvenció és l'import de subvenció que realment li acabarem pagant. I el que verificarem a l'acció serà l'import corresponent de la inversió realitzada. Per tant, si aquí tinguéssim una inversió de 10.000 però una subvenció de 5.000, aquí li podríem verificar els 5.000 i aquí els 10.000 si tot és correcte. En aquest cas, repeteixo, és el 100%, per tant els imports corresponen al mateix. Aquí li verificaré, després d'haver revisat les factures i la informació que m'ha presentat, doncs que no li verificaré el 100% de la subvenció. Després, sobre aquest expedient, en un temps més endavant d'aquest mateix vídeo, veurem com es fa una revocació i la farem sobre aquest mateix expedient. Per tant, jo aquí li verificaré 5.000 euros de subvenció i 5.000 euros d'acció. I desaré. Posem el cas que dels dos cursos que se li va donar la subvenció, un d'ells no el considerem prou justificat com per rebre subvenció. Doncs verificarem el que nosaltres considerem com a correcte. Tornem. Hem verificat la factura, que és la que tenim aquí, amb l'import que correspon de verificat a l'acció i verificat a la subvenció. I, a més de verificar aquesta factura, hem dit que teníem atributs justificables. Els tenim aquí dalt. Marcarem per l'esquerra i li direm operacions, imputar atribut. El beneficiari ens ha dit amb la seva justificació que presentava justificació correcta per cursos d'anglès amb 25 alumnes i dues edicions. Nosaltres, derivat de la revisió que hem fet, hem comprovat que els cursos evidentment són d'anglès, que el nombre d'alumnes per curs sí que era 25, però només donem per bo una edició del curs. Per això, la rebaixa en el 50% de la subvenció. I desarem. Molt bé, hem verificat atributs, hem verificat la factura. Evidentment, en aquest compte justificatiu teníem una factura, podríem tenir-ne N factures, ens sortirien totes una sota les altres. Què més hem de fer? Doncs la documentació que ens ha presentat aquí, revisar si és correcte o no. Podem fer-ho amb el llapis, indicant si la revisió administrativa és correcta i la tècnica també. El mateix farem amb la documentació de justificació que ha presentat. Direm que és correcte i desarem. Ens quedarà informada la revisió dels documents, la de la factura, que la tenim aquí dalt, i la dels atributs. Molt bé, què passaria si tinguéssim més d'una factura? Hem de fer-ho una a una? No. Podem extreure un Excel de verificació i això ho podem fer marcant aquí i li diem exportar full de verificació. Acceptem. I tenim un Excel en el que tenim diverses pestanyes. Per una banda, els justificants. Aquí ens apareix tota la relació de factures que hagi indicat el beneficiari. Com hem vist en sessions anteriors, totes aquestes celdes que estan ombrejades de color blau no podem tocar-les. Aquesta pestanya de justificant només és informativa.
Tenim, per altra banda, els atributs, que com són justificables, doncs ja ens mostra els que se li van atorgar, els que s'ha imputat al beneficiari, i en aquest cas ja ens ha surt verificat perquè hem fet la verificació individual. Si descarreguéssim aquest Excel sense haver verificat prèviament el compte justificatiu, com he fet jo, doncs ens sortiria en blanc per poder informar aquí el que necessitem. El nombre d'alumnes, el mateix, li vam atorgar per 25, ell s'ha imputat 25 i li hem verificat 25. I en les edicions del curs veiem que havíem atorgat per 2, el beneficiari s'ha imputat 2 i nosaltres li hem verificat 1. Això en quant a atributs. Imports. Doncs aquí només tenim una fila perquè només tenim una factura. Ens mostra els imports que ha informat el beneficiari, l'atorgat, el que calia justificar, el que el beneficiari ha imputat a l'acció, el que el beneficiari ha imputat a la subvenció, per això estan ombrejats de color blau. I en blanc, si no haguéssim verificat el compte justificatiu anteriorment, tindríem aquí en blanc i amb import zero. Ens surt el que hem fet anteriorment amb la justificació. Aquest Excel és molt necessari quan ens presenten moltes factures, perquè justificant aquí les columnes que tenim en color blanc, guardaríem aquest Excel en el nostre sistema i perquè ens l'actualitzi i pugi i quedi tot informat, vindríem aquí, marcaríem i en lloc de dir operacions exportar full de verificació, importaríem el full. Aquest full el recuperaríem des d'on l'haguéssim guardat del nostre sistema, habitualment queda tot a la carpeta de baixades i ens actualitzaria totes les dades d'aquest compte justificatiu. Un cop ja hem revisat atributs, en el cas que hi hagin atributs justificables, no sempre n'hi ha, factures i documents, podem dir que aquest Excel ja està per passar a fiscalitzar. Ja hem acabat la seva verificació. Per tant, el canvi d'estat que li farem en el compte justificatiu, no en l'expedient, serà verificació finalitzada. I desarem. Com ens queda aquest Excel, aquest compte justificatiu pendent de fiscalització? Vol dir que ja l'hem enviat a fiscalitzar? No. El tenim pendent de fiscalització, com haureu vist en mòduls anteriors, perquè aquest compte justificatiu el tingui la intervenció delegada, haurem de crear una petició de fiscalització per poder enviar-ho a la intervenció. De moment el deixarem així i quan haguem vist les altres maneres de justificar, enviarem totes les justificacions alhora a la intervenció delegada. De moment, deixo l'expedient amb el botó editar. Fins aquí la modalitat de la revisió del compte justificatiu. En aquest punt veurem una justificació amb la modalitat de mòduls. Recuperem un expedient, editem per poder treballar amb ell i anem a la pestanyeta de documentació a veure què és el que ens han presentat. Tenim aquí, igual que hem vist en l'expedient anterior, el formulari de justificació i la justificació presentada, sense revisar, i ens informa que aquests dos documents estan associats a un compte justificatiu. Doncs anirem a la pestanyeta d'execució i justificació, a la subpestanya Justificacions. Totes les justificacions, independentment de la modalitat en la que estiguem justificant, ens van a parar al mateix lloc, en aquesta subpestanya de justificacions. Tenim aquí també la justificació i ja ens informa que la modalitat és mòduls. Què implica la modalitat de mòduls? Com hem vist a la configuració, en aquest punt no tenim cap Excel en relació de factures. Per què? Perquè la modalitat de mòduls el que implica és que paguem un preu a alguna cosa. Per exemple, podríem determinar que una edició d'un curs val 5.000 euros de subvenció. Per tant, no cal que ens acreditin en factures, sinó que nosaltres ja hem fet un estudi previ per determinar el valor d'aquest curs i fins a quina subvenció es pot atorgar. Per tant, només que ens justifiquin els atributs i alguna documentació per veure que realment s'ha dut a terme l'actuació, tenim prou per verificar aquesta subvenció. Molt bé. Hem vist que tenim l'estat en revisió, comprovem si ens han informat
dels atributs en el formulari, per tant, marquem per aquí per l'esquerra i fem operacions imputar atribut. Veiem que el beneficiari amb el seu formulari ens ha informat que la gramàtica del curs va ser anglès, que tenien 25 alumnes amb 2 edicions de curs. I a sota tenim directament la documentació. No tenim graella de factures, no és necessària amb aquesta modalitat. Molt bé, obriríem el formulari de justificació per veure que sigui correcte, obriríem la documentació per comprovar que tot el que ens han presentat és correcte i prendríem la decisió que correspongui. En aquest cas li posarem que és correcta la justificació presentada, la documental, i prendrem la decisió de que amb la documentació presentada podem verificar les dues edicions del curs amb 25 alumnes per curs. Per tant, han justificat correctament la subvenció que se'ls donava. Com ho fem això? Doncs, com hem dit abans, el primer que farem és passar d'en revisió a justificació finalitzada perquè consolidi els imports que ens ha informat el beneficiari. Desem. I ara sí, està en verificació, serem nosaltres els que determinarem si aquests atributs, havent comprovat la documentació que ens ha presentat, realment és el que el beneficiari ha imputat. Doncs són cursos d'anglès, han fet 25 alumnes amb 2 edicions, per tant li justifico el 100% de la subvenció. No només li verifico aquí els atributs, sinó que aquests atributs tenen una implicació econòmica. Jo li havia donat una subvenció de 10.000 euros per fer 2 cursos amb 25 alumnes de la temàtica d'anglès. Com m'ho ha verificat tot correctament, doncs li donaré el valor econòmic que li correspon, que són els mateixos 10.000 euros que li havia atorgat. Sempre quan hi ha la modalitat de mòduls, imputarem atributs i verificarem imports. Desem. I d'en verificació passarem a verificació finalitzada. I desem. Tornem a tenir aquesta justificació en pendent de fiscalització. El mateix que hem comentat anteriorment, que estigui pendent de fiscalització no vol dir que ho tingui la intervenció delegada. Farem després el paquet d'enviament de fiscalització perquè pugui fiscalitzar-se. Deixem l'expedient amb el botó blau i fins aquí la justificació amb la modalitat de mòduls. En aquests moments veurem la justificació amb la modalitat d'estants comptables i altres documents. Tenim un expedient que la seva justificació serà estats comptables. Editem per comprovar la documentació i la justificació presentada i tornem a anar a veure la documentació. Aquí sota tenim la de justificació i associada a un compte justificatiu. Anem a execució i justificació, justificacions. La modalitat ja ens informa que és estats comptables, altres documents. Accedim a través del seu codi. El primer estat, igual que les versions anteriors, és en revisió. En la modalitat d'estats comptables i altres documents, és possible que no tinguem atributs justificables. Val? Primer ho comprovarem, marcant per l'esquerra, i dient operacions imputar atribut. Veiem que en aquest cas sí que n'hi ha atributs i que el beneficiari ens els ha informat. Tancarem i continuarem mirant cap a sota que tenim. Tenim la documentació que ens ha presentat el beneficiari amb el seu formulari. Revisarem que aquesta documentació sigui correcta i, igual que anteriorment, a través del llapis, prendrem la determinació de si és correcta o no. Desem. El formulari també el revisem i li diem que és correcte. Molt bé, tenim la revisió de la documentació feta. Derivada d'aquesta revisió documental, haurem de determinar si aquest expedient està ben justificat o no, perquè ens consolidi els imports que ha presentat el beneficiari, igual que anteriorment, d'en revisió a justificació finalitzada i desem. I ara que està en verificació és quan nosaltres prenem la decisió
de si tot el que han justificat és correcte i, per tant, es pot pagar la subvenció atorgada. Com ho fem? Marquem per l'esquerra i li diem operacions imputar atribut. En aquí verificaríem els atributs i verificarem l'import. En el cas que no tinguéssim atributs, no passa res, ens trobarem això amagat, sense atributs, però el que sí o sí hem de fer és verificar un import, perquè la subvenció, tot i que sigui amb estats comptables o altres documents, té un valor econòmic i és el que hem de determinar nosaltres si han arribat a assolir la subvenció que nosaltres li havíem atorgat i, per tant, podem verificar-li. Verificarem l'import i desarem. D'en verificació, el passarem a verificació finalitzada i desarem. Fins ara hem vist les tres modalitats de justificació i com es verifica cada una d'elles. La de compte justificatiu amb l'Excel, teníem un Excel i hem verificat l'import de les factures. La modalitat de mòduls, donant un preu, un mòdul en concret, hem verificat també la justificació i acabem de verificar la d'estats comptables altres documents. En els tres expedients hem deixat la justificació amb l'estat pendent de fiscalització. I com hem dit, això no ho té la intervenció delegada encara. Com ho fem perquè ho tingui la intervenció i pugui fiscalitzar aquests expedients? Com s'haurà vist en la sessió de fiscalització, haurem de crear una petició des del mòdul de fiscalització. Li direm que és d'ajust o justificacions, li posarem un codi, l'anualitat, el codi de la nostra convocatòria del que anem a fer la fiscalització i desarem. Afegirem els expedients que estan pendents de fiscalització i trauré aquells que no he fet jo. És més fàcil treure que posar. Per tant, els trec i em quedo amb els tres que m'apareixen aquí, que evidentment són els que tenen el seu compte justificatiu, sigui de la modalitat que sigui, amb pendent de fiscalització. Doncs, deso, envio a fiscalitzar i a partir d'aquí ens trobarem que els nostres expedients, tot i que el botó blau d'editar l'expedient està habilitat, si anem a la justificació, amb la justificació no podem fer res. Ho té bloquejada la intervenció delegada, està en fiscalització. Quan la intervenció delegada determini si és correcta o no, veurem com queden els expedients informats. La intervenció inicia la fiscalització i farem una fiscalització favorable. Si anem a veure els nostres expedients, el compte justificatiu ja ha passat d'en fiscalització a fiscalització favorable. Evidentment, a l'haver passat per la intervenció, no podem fer res més amb aquest compte justificatiu. Ens queda ja bloquejat i informat que la fiscalització és favorable. Fins aquí la part de justificació amb la modalitat d'estats comptables altres documents. En aquest punt veurem com es fa una revocació dintre del sistema. Primer de tot, editarem l'expedient. Aquest expedient és el que hem vist de justificació amb compte justificatiu, que tenim el seu compte justificatiu fiscalitzat favorablement, val? I hem verificat un import de 5.000 euros. Teníem atorgada una subvenció de 10.000 i li hem verificat només la meitat. Doncs, per la diferència, els 5.000 euros que ens resten, farem una revocació. Des d'on fem les revocacions? Des d'aquí mateix. La pestanyeta d'execució i justificació, subpestanya revocacions. Afegim una revocació. Ens pregunta si volem iniciar una nova revocació i acceptem. Ja ens posa una fitxa en la que ens indica que això és una revocació,
i ens dona la data en la que nosaltres hem creat aquesta revocació. Evidentment, podem modificar la descripció i posar la que nosaltres considerem. Tenim un apartat aquí de comentaris, en el que és bo informar el motiu de la revocació. Doncs podem posar una de les edicions no és elegible. Per tenir a primer cop d'ull el motiu pel qual estem iniciant aquesta revocació. I desem. Molt bé, tenim el títol, tenim el comentari que hem afegit i ara li direm de quina acció li revoquem aquesta subvenció. Doncs afegim i tenim aquesta, que és l'acció que té aquest expedient. Si tinguéssim dintre d'un mateix expedient N accions, ens sortirien totes. Hauríem de seleccionar l'acció per la qual estem revocant. Marquem aquesta i desem. Ens apareixen aquí, però aquí ens surt revocat 0. Com informem aquest import? A través del llapis. Aquí no podem escriure. Escriurem a través del bitlletet. Aquí li direm quin és l'import que li revoquem. 5.000 euros. I desem. Desem aquí. I haurem d'afegir els documents necessaris per a tramitar aquesta revocació. Doncs com a document de sortida, afegirem tipus, la resolució d'inici de revocació, i seleccionarem el document que sigui, evidentment, aquesta resolució d'inici de revocació. Desem. Aquest document l'enviaríem a signar, un cop signat per la persona que hagi de prendre aquesta decisió, enviaríem aquesta resolució d'inici de revocació al beneficiari. Jo ara el passo a finalitzat directament. Des d'aquí podríem crear l'enviament per poder enviar aquesta resolució al beneficiari. Doncs aquí crearíem el paquet d'enviament. I desem. Ens indica que està pendent de sortida. Des d'aquí no podem enviar directament aquesta resolució, sinó que hem d'anar al mòdul de sortides, com ja hem vist també en la sessió de la gestió dels expedients. Doncs anirem a enviar des de documentació, sortides, li direm el codi de la convocatòria. Si sabem el codi de l'expedient, el podem posar aquí. I tenim la resolució d'inici de revocació. Marquem per l'esquerra, registrem. Marquem per l'esquerra, fem la còpia autèntica d'aquesta resolució. I ens diuen aquí que està pendent d'enviament. I ara marquem per l'esquerra i prenem la decisió que correspongui. Amb el canvi d'estat li haurem de dir si publiquem a través de la plataforma IACAT, perquè és una corporació local, si notifiquem per la resta. Doncs notificarem i ja aquesta resolució d'inici s'ha anat cap al beneficiari. Què ens passa amb aquesta revocació? Doncs, evidentment, aquesta resolució seguirà el seu curs, el beneficiari tindrà el termini per presentar al·legacions i, arribat el moment, haurem de fer la resolució definitiva. Una cosa que ha de tenir molt present és que aquí l'estat de les revocacions no ens porta un flux ja determinat. Inicialment el tenim com a nova i tenim totes les decisions que podem prendre. Doncs deixar-la com a inici de revocació, posar, en el cas que rebem al·legacions, que hem de revisar les al·legacions, si és una revocació final o si l'hem de passar a fiscalització. Però nosaltres decidim quin d'aquests estats té aquesta revocació en cada moment. Nosaltres, en aquest cas, pujarem la revocació definitiva l'enviaríem a signar, amb la qual cosa ens quedaria amb estat finalitzat
jo la poso directament en finalitzat i, evidentment, l'hauríem de notificar, igual que hem fet amb la resolució d'inici, transcorregut el termini, aquesta l'hauríem d'enviar també al beneficiari. Heu de tenir present que les revocacions també passen per fiscalització. Per tant, en el moment en què haguem d'enviar aquesta revocació cap a la intervenció, haurem de dir aquí, pendent de fiscalització i desar. Ho té la intervenció? No. Igual que hem fet amb les justificacions, s'haurà de crear una petició de fiscalització d'ajustos, perquè en aquestes peticions de fiscalització van tant les revocacions com les renúncies, com les modificacions, com les justificacions. Val? Ho enviarem a la intervenció delegada i serà la intervenció delegada la que prengui la determinació perquè sigui favorable amb esmenes o desfavorable. Desem aquí la deixem pendent de fiscalització. Quan se'ns informaran els imports del revocat en l'expedient? Aquests imports no quedaran consolidats fins que la intervenció delegada no prengui una determinació de fiscalització favorable. Per tant, no veurem reflectits aquests imports, en el resum de l'expedient fins que això no estigui en fiscalització favorable. Fins aquí la tramitació d'una revocació dintre del TAIS. En aquest punt veurem com es fan modificacions amb el TAIS. Tenim un expedient que editarem. Evidentment, per tal de fer una modificació, l'expedient ha d'estar en estat execució i justificació. No podrem fer-ho abans. I des d'on es fa una modificació? Des de la pestanyeta d'execució i justificació tenim una subpestanya que ens indica que és una modificació. Afegim una modificació, igual que hem fet anteriorment amb la revocació. Afegim, ens pregunta si volem iniciar una nova modificació i acceptem. La descripció ens informa de la data en la que hem creat aquesta modificació i aquí podríem afegir el comentari que considerem. El seu primer estat és en revisió. Què és el que hem de fer? Afegir l'acció que volem modificar. Amb el botó afegir ens mostra, en aquest cas, l'única acció que tenim en l'expedient. Si tinguéssim més d'una, ens mostraria aquella acció que volem modificar o totes les que hi ha a l'expedient perquè seleccionem aquella que volem modificar. Jo selecciono aquesta i deso. Amb el llapis informaré de l'import. Aquí no puc informar-lo directament. Selecciono el llapis i selecciono el bitllet. Què hem de tenir present en una modificació? En una modificació el que farà el sistema és augmentar o minorar l'import que nosaltres posem aquí. Per tant, si la subvenció que volem que es mantingui en aquest expedient és de 9.000 euros, aquí haurem de posar amb el símbol menys 1.000. Val? Perquè el que farà serà, en aquests 10.000 actuals, restar-li, perquè li he posat el símbol menys, a l'import que jo li poso aquí. Si volguéssim augmentar, doncs posaríem el 1.000 sense el símbol menys al davant. El que hem de tenir molta cura és que a la modificar és l'operació que volem fer, no és l'import que volem donar-li de subvenció. Val? Si volguéssim 9.000, aquí no hem de posar 9.000, hem de posar menys 1.000 perquè faci aquesta operació matemàtica. Desem. I desem aquí. Molt bé. Què hauríem de fer? Doncs, a documents de sortida, afegir la corresponent resolució de modificació. Doncs, seleccionaríem la resolució corresponent, la passaríem a signatura i ens quedaria en estat finalitzat per poder enviar-la. Jo en aquests moments la passo directament a finalitzat. I abans d'enviar aquesta resolució al beneficiari, com és una modificació i tenim fiscalització prèvia, l'enviarem a fiscalitzar. Com ho fem? Canviant aquest estat. A pendent de fiscalització, desarem. I en posterioritat haurem de crear una petició de fiscalització d'ajust perquè la intervenció determini si és una fiscalització favorable o no. Serà llavors quan podrem enviar el document al nostre beneficiari. Fins aquí com es tramita una modificació dintre del sistema.
En aquest punt veurem com es tramita una renúncia amb talls. Anem a l'expedient i el primer que fem és editar-lo. Comprovem en la documentació d'entrada que el nostre beneficiari ens ha presentat una renúncia. Amb un formulari d'aportació de documents ens ha presentat aquesta renúncia. Revisarem si és correcta i prendrem la determinació corresponent. El formulari d'aportació. I crearem la renúncia per poder deixar l'expedient amb un import de zero. Com ho fem això? Ens n'anem a execució i justificació. I anem al mòdul de renúncies. Afegim la renúncia. Igual que abans amb la modificació ens posa que és una renúncia i la data en la que s'ha creat, i aquí podríem afegir el comentari que considerem. Desem. I mirem quines accions hi ha dintre d'aquest expedient. En tenim una, que és a la que ha renunciat el nostre beneficiari. La marquem i desem. I una altra vegada, a través del llapis i a través del bitlletet, indicarem l'import de la renúncia. La renúncia ha de ser per la totalitat de la subvenció, per tant informarem el mateix import que a l'atorgat a la renúncia. I desem. Aquí tenim ja informat l'import de renúncia. Dintre d'aquesta fitxa de renúncia, a més de generar el document de sortida d'acceptació d'aquesta renúncia, associarem en aquest cas els documents d'entrada. Quan ens entra una renúncia, no es prepara directament la fitxa de la renúncia, l'hem de preparar nosaltres com hem fet fins ara, anant aquí a l'execució i justificació, renúncia i afegint una renúncia. Per tant, associarem els documents perquè quedi tot ben lligat, el formulari d'aportació i la renúncia presentada. I desarem. Com ja havíem revisat aquests documents des de la documentació d'entrada, ja ens venen aquí directament identificats com a correctes. Molt bé. Què més hem de fer? Hem dit que afegirem la nostra resolució d'acceptació de renúncia. Doncs, l'afegim aquí la resolució, la desem, la passaríem a signar a la persona corresponent i ens tornaria com a finalitzada. Passo directament jo a finalitzat. Tenim generat el document de renúncia i aquesta renúncia l'haurem d'enviar a fiscalitzar a la intervenció delegada. Per tant, en revisió la deixarem pendent de fiscalització i desarem. Molt bé, deixo l'expedient tancat per poder enviar aquesta renúncia a la intervenció. Crearem una petició de fiscalització. Des de fiscalització, afegim i farem la d'ajust. Seleccionem la convocatòria i desarem. Afegeixo l'any. Se'm crea la petició, afegeixo els expedients que estiguin pendents de fiscalitzar. Com hem vist abans, tinc l'expedient en el que he fet la revocació i la renúncia. Doncs trec la resta. I envio aquests dos a fiscalitzar. Per tant, aquí, en elaboració, envio a fiscalitzar. La intervenció inicia la fiscalització i en aquest cas farem una fiscalització favorable. Com tindrem ara els expedients? Doncs en aquest cas tenim una fiscalització favorable i en el cas de l'expedient que havíem fet la revocació també tenim aquí la fiscalització favorable. Fins aquí la sessió de la justificació amb el sistema aplicatiu TAIS.